Afición 100%. Fa 10 anys vam apostar per un projecte esportiu nou i vam crear l'Escola de la Fundació per impartir valors, educació i formació esportiva a tots els nanos compresos entre els 4 i 18 anys. Hoy vamos a trabajar bien. Ya. La Fundació és una escola esportiva en la que fem principalment futbol i iniciació esportiva i la nostra eina és l'esport per educar persones. Pase y recepción en campo contrario para ataque, ¿vale? Aquí en la fundación lo importante para nosotros es que los niños vayan aprendiendo, que se lo pasen muy bien, que es lo más importante. Soy la mamá de 2 niños que juegan en la fundación y estamos muy contentos porque vemos que disfrutan mucho jugando a fútbol y han hecho nuevos amigos. Per tant, invitem a tots els pares als que ens ajudin a portar a terme tot aquest projecte i entre tots fem fundació. Moltes gràcies. Find the world.